No, aquesta nit, amor, no puc pensar en ningú. He obert els ulls i ho miro tot al meu voltant, i al meu voltant girava el món com ha fet sempre. Gira el món i gira per l'espai que els meus ulls miren, amb amors que avui comencen, amb amors que ahir morien, amb les penes i alegries d'altra gent que és com sóc jo. El món que miro fet silenci, el món que fa que ja no pensi, si no és per dir que no sóc res. El món volta i ni un moment pot aturar-se. La nit ja mor i el sol s'aixeca i un nou